Soc Carmen Agulló, professora de la Universitat de València. I jo, Blanca Juan, investigadora. I som les autores de Mestres de Mestres, 150 anys de formació de dones valencianes. Un llibre pioner en l'estudi de la normal de dones de València, publicat pel Servei de Publicacions de la Universitat de València. En el llibre fem un relat de la vida del centre, que sense abandonar mai el seu caràcter públic, fruit dels seus lligams amb l'Ajuntament, la Diputació i la Universitat de València, ha possibilitat l'educació de les mestres i, en conseqüència, la de la majoria de les dones valencianes en el darrer segle i mig. Hem volgut explicar els elements que han conformat aquesta educació, la itinerància en diferents espais, sempre insuficients, els plans d'estudi i l'evolució del currículum, amb la constant pugna entre la formació cultural i la formació professional, la utilització de metodologies i materials renovadors front als tradicionals i la composició dels claustres que ens permet recuperar el nostre linatge de normalistes. El centre és un reflex de la societat valenciana. Per això trobareu els debats ideològics presents en cada època i la seva repercussió en l'educació, així com els conflictes constants entre els models de dona tradicionals i els moderns. Aquesta història l'hem dividida en 10 capítols. Una primera etapa tracta el naixement de l'Escola Normal Femenina i la seva consolidació, quan enmig de la pugna entre conservadorisme i modernitat s'erigeix com un centre amb propostes metodològiques i curriculars avançades. Una modernitat que serà la nota distintiva de la següent etapa, la república en temps de pau i en guerra. El franquisme durà anys en blau i gris. Repressió, conservadorisme, silenci i tornada a les metodologies i al model de dona més tradicionals. Una normal nacional catòlica que perdurarà fins a l'aprovació de la Llei General d'Educació. La tecnocràcia unificarà les normals en una única escola de formació de magisteri i amb la transició es reproduiran els conflictes entre conservadors i renovadors que encetaran el camí cap a la recuperació pedagògica fins a arribar a l'actual facultat de magisteri. Una història narrada des d'una mirada de dones, on professores i alumnes són les grans protagonistes, i d'elles n'hem volgut recuperar la memòria. En una situació tan complexa com l'actual, la història d'aquestes dones ens recorda la capacitat de la societat per sobreposar-se a tota mena de dificultats i seguir construint noves realitats. Esperem que gaudiu de la seva lectura. Ànim i endavant!